Quan varen tenir les notícies de que no s'acceptava aquest projecte en el que se va recaptar l'any passat per aquest municipi de Mallorca, nosaltres ja vàrem manifestar en aquest plenari la nostra sorpresa i el nostre malestar. És difícil de creure que no hi ha hagut cap ajuntament que hagi estat capaç de presentar un sol projecte que mereixi la qualificació del jurat, en aquest cas dels membres de la mesa. Els municipis estan obligats constantment a fer inversió en els seus destins. Nosaltres vam presentar aquesta moció arrel de l'Assemblea de Baldes. Hi va haver una intervenció per part de Baldes de Mallorca que sol·licitaven que se tinguessin en compte també en aquells municipis allà on són els que recauden, allà on són els que generen aquests recursos. No varen sentir per part dels membres del govern que representaven a l'Assemblea de Baldes contradicció alguna en els criteris o en aquest cas la suggesció que van fer els distints baldes que van intervenir a l'Assemblea. I és per això que entenem, una vegada que no han estat contradites aquestes intervencions, que el govern està d'acord. I pensant que seria bo que sortís un acord del Consell Insular de Mallorca per tal d'exigir al govern que modifiqués les condicions i que garantís d'alguna manera que enguany sí que els municipis de Mallorca rebran la seva part d'aquest impost. I és per això que nosaltres presentam aquesta moció. I és per això que nosaltres pensam que seria important que la màxima institució de Mallorca se manifestés a favor del que varen dir els baldes i baldeses a l'Assemblea de Baldes. Vostès veuran que se demana que hi hagi un percentatge en els municipis d'allà on se recauda. És un criteri que nosaltres pensam que és vàlid, però que el que més important que du aquesta moció és la reivindicació de que hi hagi un percentatge fixo per municipis de Mallorca. És això, sempre deixant percentatge fix, que decideixin la Felip. Jo crec que han de ser els municipis que han de decidir si ha de ser un 30, un 40, un 50, un 60, que siguin ells els que ho diguin. Si han de favorir o no en els municipis turístics hi ha d'haver un percentatge que nosaltres creiem que sí que hi ha de ser, que ho decideixin ells, quin percentatge ha de ser, però sempre que se qüestioni o que se posi damunt la taula que hi ha d'haver un percentatge fix. No ha estat el proposant que ha qüestionat l'impost en aquest moment, perquè li he de recordar que el nostre partit va donar suport a l'aprovació de l'impost turístic, cosa que no poden dir tots els membres dels partits del govern. L'any passat ha estat una legislatura a través de cooperació local i a través de totes les conselleries, allà on el Consell Insular de Mallorca, no dic el govern el deixem a marge, ha donat més dobbes als municipis. És vera, però els ciutadans d'aquests municipis tampoc no havien pagat tant d'impost mai. És a dir, pressió fiscal que viuen els ciutadans de Llevalès, la més forta que han viscut els darrers 10 anys. Els darrers 10 anys. Nous imposts, impost d'associacions i donacions, actes jurídics documentats, etc. Per tant, reben més però també paguen més. Vostè diu, home, és que les inversions del govern no van en els municipis, però van en els ciutadans, senyor Bonet, i les inversions dels ajuntaments també van en els ciutadans, és a dir, no van en els ajuntaments, també van en els ciutadans. Per tant, jo crec que és exactament el mateix. Vostè diu, aquests projectes del govern han estat molt bons, però aquests projectes del govern, senyor Bonet, algun d'ells s'han dedicat a pagar coses que el govern ja tenia compromès i firmat. És a dir, han substituït convenis que ja tenia signat que havia de pagar el govern i han llevat la partida que tenien per pagar depuradores, etc., i els han posat de secotassa. És a dir, projectes que ja estaven aprovats i que eren anteriors.